el carro és ell. Jo vaig energia masculina, el meu objectiu és ella. És ella, però haig de fer... Hòstia. Ai, perdó, Haig de fer un... Perquè vaig a ella, però haig de fer com una escala, haig de passar per la dona per accedir al poder. Sí, senyor. Tenim aquí... I fixeu-vos que aquest no ha fet cap reverència en cap moment. No sé si això és així o no, el protocol, però no sé. L'estrella, mama, la intuïció, és emoció, és l'aigua, estic enamorada. Vale, filla, ho parlaré. Vaig a veure el pare, que dius, bueno, ja ho parlaran d'aquests dos. I al reveure, dic, bueno, no sé com ha anat, ja ho veurem. Però no és... és com submisa en aquest aspecte. Ara ve la papessa, que és la geganta jove, ara ve ella, i diu, mirant al terra, com submisa, amb permís, però vaig a veure què és aquest pàjaro que vol casar-se amb la meva filla. La intuïció femenina està aquí, mirant. I entre aquí, diu, ja en parlarem, perquè un moment que després ballen entre elles, dones i homes. Val? I no acaba la música que aquest es prepara, energia masculina. I va directe a l'objecte. Tu què vols? El poder o la meva filla? Saps? Tu te l'estimes o només estimes el poder? Ja en parlarem, perquè això podria ser en habitacions separades o a la mateixa sala. I aquí, sí, és aquesta, per mi la que mana és ella. Val? Primera part, presentació de personatges. Ara sí que són les parelles, home-dona. Aquí estan dient, veurem què passa, i a dir, què et sembla? Els haurem de dir que està molt bé el que volen, però els haurem de dir que hi ha unes pautes a complir. Si les volen, les farem. Fixeu-vos que el poble està callat ara mateix, és molt important que la gent estigui callada. Què passa ara? Ara sí que és energia masculina i femenina. Ara el que estan fent és el traspàs de poders. L'home està dient, tu has vingut aquí, però sàpigues que quan siguis aquí no podràs sortir de Solsona. El carro fora. I tu vols ser lliure i desparpajo, però melena tancada, i hauràs de tenir en compte la població, perquè no és només que tu et cases amb ell. Seràs reina o seràs la comtessa o seràs el símbol de Solsona. Ara els quatre s'ajunten, després d'haver parlat per separat, i és aquí el formulari, diguem que simbòlicament el que fa és l'alquímia i que dir, això va a bon port? Sí, vale, perfecte. Doncs harmonitzem, aconsegueix que els quatre es posin d'acord. Què passa? I ara aquí és quan la gent aplaudeix, perquè és quan es fa públic que hem aconseguit això. I la gent està com, no és una votació, però com dient, vale, confiem en el bon criteri dels gegants vells, que els nous, que seran l'any que ve seran els vells, perquè vindrà un de nou, perquè Solsona segueixi evolucionant, segueixi prosperant. Segueixi prosperant.